En aquests moments ens trobem davant de lo que ara és la seu del districte de Nou Barris, però que antigament havia estat a l'Institut Mental de la Santa Creu. En aquest punt forma part d'una xarxa de llocs d'interès patrimonials del districte de Nou Barris que es poden resseguir mitjançant codi QR. Nosaltres coneixíem projectes semblants, però no coneixíem cap que incorporés el tema de fer petits documentals de vídeo. Creiem que ha sigut molt positiu, perquè no només és la gent que ho pot capturar des del punt amb el QR, sinó que també hi ha molta gent que està compartint els vídeos doncs, a través de les xarxes socials o poden entrar directament des de la web sense trobar-se el punt en concret. Entre els anys 1885 i el 1915 es va construir aquest edifici que en aquells moments era el més llarg de Barcelona, de 545 metres de longitud. En unes de les ales hi havien els homes, en les altres ales hi havien les dones i alhora estava separat per classes socials. L'aqüeducte de Dosrius. És un dels pocs aqüeductes visibles encara que travessen el districte de Nou Barris i anava des del Maresme fins al barri de Gràcia i avui doncs, ja està integrat com un pont del Parc Central de Nou Barris. El punt més destacat i important del districte és el conjunt històric de Santa Eulàlia de Vilapicina. El que justifica que Nou Barris té història és la parròquia mil·lenària de Santa Eulàlia de Vilapicina. Construcció del segle X, reformada el 1782, al voltant del qual es va crear el primer nucli de població de Nou Barris.